Bona de tot clar. Segurament vos esteu demanant dues preguntes. Primera, per què ningú m'està aguantant la càmera? I la segona, és perquè vos faig aquesta pregunta. Pues molt fàcil, perquè no tenc amics. ¡Tú, Dani! ¡Coño, ya! ¡No! ¡Cago en Déu, Bárbara! Ué, espera, Joan. Ué, Joan Pere, Fe, tenc que no la veiem, eh? ets 5 mesos. Sí, Bé, com estàs? Jo bé, i tu? Fotut. Ja? Estic cansat de recollir pedres. Pedra per aquí, pedra per allà. Bé, mira, té aquí un muntó, mira aquest caramull que tinc. També me surten pedra, pareixen cèl·lules. Què fas amb això? Ja, recollir perquè per llaurar no va bé. Això no te molesta? Sí, t'hauré de moure. Bé, ja me van ensenyar que tota pedra fa paret. Això ho pots utilitzar per fer un maret. Això no serveix. No serveix. Però per estorbar. Ara t'explicaré. Tu adéu, Joan Pere. Bon dia. I això que has fet? En una setmana? Va, molt maret. Va, tu, adéu. Mireu això. Que sí? En una setmana. Això, exacte, en una setmana tot això.